La deixalleria mòbil és un servei impulsat per l'Ajuntament de Gavà i l'Entitat Metropolitana del Medi Ambient, que facilita als ciutadans la separació de residus contaminants que no es poden llançar a cap dels contenidors que podem trobar pels carrers de la ciutat. Així, a la deixalleria mòbil es recull l'oli de cuina, radiografies, petits electrodomèstics, pintures, esprais, dissolvents, bateries i piles i oli de motor, entre d'altres. Són molts els gavanencs i gavanenques que setmanalment s'apropen a la deixalleria mòbil per deixar-hi aquesta mena de deixalles. No, vaig venir uns trastos per repartir a casa i bueno, dic, avui està a la deixalleria, m'apropo i deixem aquí els trastos. Sí, habitualment vinc a portar pues, el que és l'oli, quan algunes prendes de roba que ja no serveixen, els aparells electrodomèstics, en fi, jo sóc usuària de la deixalleria. Bueno, vinc cada... un cop al trimestre, més o menys, cada 2 mesos, més o menys. Uh-huh. Que vinc a tirar l'oli usat, les piles, bueno, tot el que és de deixalleria. Uh-huh. Si a vegades no puc vindre aquí, llavors a la tarda vaig a la deixalleria que hi ha aquí a la carretera aquesta que hi ha cap a Viladecans, uh-huh. Llavors vaig allà. La majoria de ciutadans i ciutadanes que opten per deixar aquests residus a la deixalleria mòbil ho fan habitualment i perquè són conscients de la necessitat de deixar-los al lloc on toca. La meva filla a vegades em diu que exagerada aquest, dic no, Eva, dic, jo dic que és de cara al vostre futur, dic que es té que tirar tot en correspon, dic, per això estan els contenedors, dic, si ho posen és per alguna cosa. Passa que molta gent no ho fa, eh? Jo m'hi fixo aquí, hi ha molta gent que va amb bosses d'escombraries grans i ho llancen tot en un contenedor. Sí, perquè a vegades tens coses a casa que dius, què faig amb això? On ho porto? I aquí ens va estupendo. Reciclar mitjançant la deixalleria mòbil té premi, ja que cada cop que una persona la faci servir tindrà un 1% de descompte en el rebut de la taxa metropolitana de tractament de residus, fins a un màxim d'un 14%. La deixalleria mòbil s'instal·la a diferents punts de la ciutat els matins de dimarts de 10 a 2 del migdia. L'altre dia de recollida és els divendres a la tarda, des de les 4 fins a les 8 del vespre, horari en el que s'atura en 5 punts de la ciutat.